energia, moments de bon bàsquet, hem aguantat els moments dolents, hem estat el partit molt ben ficats des de tots els punts de vista durant molts minuts. Ens han sobrat els 6 últims, jo crec. Allà el criteri arbitral s'ha trastocat mentalment i s'han sigut molt llestos, s'han aprofitat de la situació aquesta que ha portat durant el partit aquesta situació final de nervis per la nostra part i per el control emocional que hem tingut durant 5 minutets. Jo crec que el criteri ha sigut un criteri com una muntanya russa, hauria sigut un descontrol total. El tercer àrbit ha sigut nefast per nosaltres i tot en contra, ho ha evitat tot en contra. Tot en contra. Hi ha hagut un descontrol d'arbitratge de criteri bàsicament desproporcionat. I això ens ha faltat mentalment, jo crec. Ens ha faltat. Hem començat vegades amb atac, faltes, algunes que eren claríssimes, altres degut al criteri ja hem perdut una mica els papers al tram final, sobretot emocionalment. Hem fet alguna falta evitable. Però bueno, la diferència està aquí a les estadístiques i també els que han vist el partit o els que d'això ja valoraran també les situacions. La meva és que ha fet un partit bo, jo crec que ell juga millor que ells, però no sempre el que guanya el que juga millor guanya. I avui totes les dades de joc i estadístiques van al nostre favor, però casualment ells han aconseguit tirar molt més tirs lliures que nosaltres, quasi 30, amb un equip que fa 20 faltes, que quiten 35 i no han tingut premi, jo crec, a la feina que hem fet. Això és el que més em deixa amb el pitjor, o sigui, amb mal gust a boca, no? Amb el pitjor una mica content pel treball, perquè hem fet un pas, hem recuperat bé, hem donat molts jugadors a un pas endavant, hem jugat una part molt ofensiva, no?, dels dos equips. Però amb el tipus de joc que hem fet, en general, tenim d'haver guanyat el partit. No ha pogut ser.